Benvingudes, benvinguts a la presentació de Sota el jou del franquisme. Donem la paraula per començar com a presentació de l'acte a la Lluïsa Julià, vicepresidenta primera de l'Ateneu, i en Jordi Font, director del Memorial Democràtic. Bé, avui realment és un acte d'Ateneu, d'ateneistes, i és un acte que realment ens fa molt de goig de poder celebrar amb tots vosaltres, sobretot perquè és un acte que ha sorgit de, evidentment, dels mateixos socis de l'Ateneu. És un acte que, com sabeu, ha volgut crear un material, hi ha un vídeo que es veurà, a través d'unes entrevistes, que ja ho explicarà en Soler Camardons, que ha estat l'ànima d'aquest projecte, per posar de relleu el que és la memòria franquista, però no de l'alta història, no dels historiadors en general, sinó com vivien els joves, les joves, com vivien en els anys d'infantesa, adolescència, primera joventut, com van viure el franquisme, com es van adonar que vivien en una dictadura i de quina manera van reaccionar. Això s'ha fet, insisteixo, per iniciativa que la Junta va recollir immediatament com una cosa important de formar part doncs, d'una societat com és la de l'Ateneu, en què la història és important, la història recent, la història viscuda dintre l'interior de cada casa. I, per tant, s'ha fet, ja ho veureu, ja ho explicaran en Soler Camardons, una tria d'uns quants ateneistes, sis en concret, a partir d'uns criteris, ja us explicaran, i que donem moltíssimes les gràcies a tots ells, volia dir els seus noms, en Pere Baltà, l'Araceli Bruch, en Josep Maria Carreras, en Joan Clavera, la Dolors Folch i Maria Teresa Letxa, que s'han brindat després d'una discussió, també amb certa energia que va haver-hi, de quines maneres s'havia d'enfocar el tema, i a partir d'aquí s'han doncs, creat unes dinàmiques d'explicació i a partir d'aquestes explicacions s'ha creat un vídeo. Per tant, avui, per explicar tot això, tenim l'Enric Calpena, moltes gràcies, Enric, per ser aquí, per donar una mica el context i fer una mica l'explicació del que significa aquesta història, que és interna i que, de fet, ens identifica com a Ateneu barcelonès i com a participant en aquestes ganes col·lectives, jo diria, de conèixer dia a dia i amb més profunditat la nostra història. Fins ara mateix. Bé, bon vespre. En primer lloc voldria agrair doncs, a l'Ateneu barcelonès el fet de poder compartir aquest acte aquí amb tots vosaltres, especialment a la Lluïsa, la vicepresidenta primera de l'Ateneu, i també en Joan Soler, per haver-me també fet extensiva aquesta invitació. El documental que avui es presenta, no diré gaire res sobre el documental, perquè ja ho diran després les persones que ho han de dir, però com l'he vist sí que volia apuntar algunes coses. Volia dir, sobretot, que el documental que avui es presenta és molt oportú, penso, en un moment com l'actual, i ho és molt, sobretot, en el camp aquest específic de la recuperació de la memòria democràtica. I ho és perquè tracta un període, el que es considera, normalment, es parla de tardofranquisme, no? el període que es tracta en aquest documental, que no vol dir que la dictadura fos, podríem dir, menys intensa o menys dura, sinó que potser fou un període en el qual la dictadura franquista s'havia consolidat, o ella pensava que s'havia consolidat, després, evidentment, d'una repressió brutal durant la immediata postguerra. Però de la mateixa manera que s'havia consolidat, també estaven sorgint noves problemàtiques i, sobretot, noves formes d'oposició, que penso que és interessant que es presenta avui en el documental. Unes noves formes d'oposició en les quals s'hi van implicar generacions joves, aleshores, com es podrà veure després en el documental, aquest documental sobre aquests ateneistes, sota el jou del franquisme, no? Com es titula el documental. I penso que era una oposició que pren la iniciativa, com veuran després, a escoltar els testimonis, i que també es vincula a la represa cultural
i represa cultural vinculada, podríem dir, la recuperació de la democràcia. I aquesta oposició, penso que és, el que és interessant també és que estava encapçalada per una joventut preparada, conscient, com hi ha un dels, com es diu en el documental, polititzada i alhora també molt connectada, podríem dir, al protagonisme que va adoptar la joventut com a subjecte històric a tot el món occidental a partir dels anys 60. I no només al món occidental, si recordem, per exemple, la primavera de Praga de l'any 68, doncs també a l'altre costat, no?, del taló d'acer. Per al Memorial Democràtic és important doncs, donar suport a aquests projectes. Des de fa temps, des del Memorial Democràtic, ens hem adonat que cal posar en relleu el paper d'aquesta generació en la construcció de la democràcia. És necessari, per tant, articular un discurs sobre el nostre passat recent que sigui constructiu, propositiu, que no se centri només en les víctimes de la dictadura, que és veritat que foren moltes, és una evidència, podríem dir, contrastada, i algunes de les persones que apareixen al documental, com veuran, també foren víctimes i també van estar sotmeses a la por, van viure sota la por de la dictadura, però el que jo penso que és ressaltable és que no eren subjectes passius, sinó que respiraven vitalitat, ganes de transformar la societat i també ganes de, el que he dit abans, d'aconseguir una represa cultural vinculada a tota la qüestió del catalanisme en general. Per tant, penso que és un encert recuperar les trajectòries d'aquests ateneistes, perquè, sobretot perquè en ells veiem reflectides unes actituds que formaven part, podríem dir, d'una minoria àmplia, dic una minoria, no era la majoria de la societat, però sí que és una minoria àmplia, compromesa, connectada a altres moviments socials, com per exemple el moviment obrer o el moviment, podríem dir, veïnal. I que d'alguna manera tot això va fer possible que aquella dictadura, que l'any, per exemple l'any 1964, doncs es veia com que celebrava, commemorava els 25 anys de paz, que ells deien, no? Doncs comencés aquella dictadura, comencés a experimentar serioses escletxes que acabaran desembocant en una crisi de legitimitat molt important a la mort del dictador el 1975. Per tant, ja acabo, reconstruir aquell moment, com es fa en aquest documental, contribueix a mostrar en l'actualitat la complexitat i la varietat del teixit opositor antifranquista. I, per tant, penso que és imprescindible fer-ho arribar també, com ja s'ha dit, a les noves generacions i, sobretot, em sembla que això és molt important, projectar una visió vitalista i propositiva de la resistència al franquisme. Moltes gràcies. Per acabar aquesta introducció, en Joan Soler, director del projecte, també ens presentarà algunes coses clau. Gràcies. Gràcies, amics, amigues, tots, realment fa goig aquesta sala. La primera cosa que penso és que l'Ateneu justament no és només una sala de projecció, fent un símil de cinema, sinó que és també un estudi on es fan coses, i aquesta és una petita mostra del que es pot fer, no? Moltes altres coses. Jo crec que l'Ateneu té molta vida per davant. Bé, en aquest cas, jo he d'agrair primer a la Junta actual, també a la Junta anterior i a la Patrícia Gavanxo, que va ser la primera que ens va dir: podíeu fer alguna cosa amb els ateneistes, entrevistes? Doncs bé, doncs, també per ella, no? Aleshores, bé, el documental és un objecte, però el que hi ha darrere és un projecte que en diem Memorial Ateneu, Memorial Ateneu Barcelonès. El Memorial Ateneu Barcelonès va més enllà d'aquest documental. Pretén, en primer lloc, diguem-ne, preservar aquesta memòria democràtica, preservar-la perquè si no es podia perdre. És a dir, i no són batalletes, no són aspectes nostàlgics, és la memòria de cadascú. I en aquest cas hem demanat la seva memòria en la seva infantesa i en la seva joventut, perquè aquí, sobretot a dalt, al Galliner, hi ha més joves també, hi ha joves, perquè el que volem justament és també aquest debat amb els joves. Justament el 22 de febrer farem un debat també
amb el Cafè Continental, que és la tertúlia jove, parlant d'aquests temes, no? És a dir, nosaltres el que volem és que això no quedi aquests quatre senyors grans i senyores que expliquen les seves coses. No, volem debatre-ho amb ells, amb els joves, amb tots plegats. Per tant, nosaltres teníem, aquest és el segon objectiu, i el tercer era esdevenir, que ja ho era en part, però encara més, si voleu, que l'Ateneu fos una entitat que en diem memorialística, no? Memorialista, perdó. I aleshores creiem que ja estem fent els passos per tot això, no? Per tant, aquests tres objectius són els objectius del Memorial Democràtic i com a primer producte pot ser aquest. Si ens doneu suport, la Junta i tots els ateneistes, de coses com aquestes se'n poden fer moltes. Segur que entre tots en farem. I no només la secció d'història, sinó totes les seccions en poden fer, no? Per tant, els criteris, quins criteris teníem? Primer, bueno, això és un tema voluntari, és a dir, aquí menys la persona que ha enregistrat, que ha cobrat alguna cosa amb una petita subvenció, amb perdó, petita, de les dues institucions, el Memorial i la Diputació, que han servit per poder enregistrar aquestes... Per tant, el primer criteri ha sigut que podíem enregistrar màxim de 6 persones. Aleshores, la segona condició que posàvem era que fos paritari, tant homes com dones. 3 homes, 3 dones. La tercera era que hi hagués una diversitat ideològica i política i professional, que hi hagués de tot. La quarta, que tinguessin una capacitat de comunicació, és a dir, que poguessin parlar, que se'ls entengués, que diguessin les coses clares, etc. No? I la sisena i última, crec, que era la disponibilitat personal, i perquè hi havia persones... Sí, a mi m'agradaria molt, però no puc. Aleshores, per tant, d'aquestes 20 persones vam seleccionar aquestes 6. No les tornaré a mencionar, les tenim aquí davant, perquè jo crec que el documental per ell mateix ja explicarà qui són. Hi ha un altre aspecte, i és que documental com aquest n'han fet un, però n'hagués pogut fer 6, perquè això ha estat un enregistrament de mitja hora, 3/4 hora cadascun. Això no ho perdrem. Això formarà part també de l'Arxiu de la Paraula, i si Memorial Democràtic ho vol també, també es pot preservar, no? Per tant, es podrà escoltar, veure d'aquí un temps quan estigui acabat de polir. També he de donar les gràcies als meus companys d'equip, al Narcís Argemí, al Miquel Nistal, al Iaco Roixer, el seu company, a tot el personal de l'Ateneu, no dic cap nom per no deixar-me en cap, perquè això ha estat una feina voluntària, però una feina molt divertida alhora. I la veritat és que jo figuro aquí com a director, però és que en realitat ens ho hem passat pipa, ens ho hem passat molt bé i crec que us agradarà. Només una última cosa, una consigna, perquè si no em renyaran. Això és un acte públic i com a tal acte públic volem mostrar també la nostra solidaritat amb el poble palestí. I res més.
vaig néixer a l'exili a Châteauneuf-sur-Loire. Els meus pares eren refugiats republicans. El meu pare era capità de l'exèrcit republicà que va anar a l'escola de guerra de la Generalitat. La meva mare, que era de l'Aragó, doncs feia d'infermera durant la guerra. Tenia un oficial que el van matar i la meva mare feia d'infermera, portava ferits de Senillés a Marsella i un amb el tren i a la retirada, i després ja no la van deixar tornar més, un d'aquests viatges. Doncs els meus pares van tornar a Catalunya, perquè per problemes familiars, que bueno, el meu avi estava molt malalt i les meves ties van dir torneu, torneu. O sigui, els meus pares no volien tornar. La meva mare sempre explicava que quan va tornar l'any 48 va passar més misèria i més gana que quan estava allà a França en zona alemanya. Estàvem a l'època del racionament, que segurament la gent no sap el que és, però que anaves a comprar amb uns cupos determinats amb una cartilla. Estàvem en una època, per tant, de l'estraperlo, que els que no complien això doncs, proveien d'aliments que no estaven permesos de sota mà i, per tant, per això havies de tenir uns certs recursos que molts no tenien. I, per tant, era una època en què les diferències socials eren molt, molt evidents. Jo vinc d'una família de dretes, però no feixista. Els meus pares eren molt catalanistes. El que passa és que van matar l'avi, els Rojos, que aleshores ho deien així, el setembre del 36. I, per tant, això va deixar una ferida terrible a la família. Tenien una tírria horrorosa a la FAI. Però, tot i així, el meu pare, més aviat, era un home, avui en diríem pacifista, perquè quan nosaltres anàvem a les manifestacions contra el procés de Burros, ens deien matar mai, matar mai. I el meu primer contacte directe amb el que hi havia alguna cosa que grinyolava en el món que m'envoltava va ser la vaga de tramvies. Jo devia tenir 12 anys, o 10 o 12 anys, i vaig veure, baixant pel carrer Muntaner, com de sobte apareixia un tramvia amb una sola persona asseguda, que devia ser un secreta, i aleshores sortia un grup de gent d'un carreró i apedregaven aquell tramvia. I, naturalment, necessitava una explicació per aquella cosa. I va ser la primera vegada que em van començar a explicar com era el règim i què passava a casa meva. Tampoc és que si... No tenien ganes de parlar-ne, això és segur, eh? I no tenien ganes de rememorar tot el que havia passat. A casa meva, els meus pares mai, no ens havien amagat mai res de tot el que havien passat. O sigui, ells no volien, ni el meu germà ni jo, que ens emboliquéssim amb res, però sempre s'havia parlat de les penes que havien passat a la guerra, a la postguerra, a l'exili. O sigui, nosaltres estàvem al corrent de tot el que ens havia passat. A casa passaven coses, vivia, els pares van convertir en una fonda molt popular, però jo recordo que ja molt jove, l'avi em va acostumar a la lectura dels diaris, era un il·lustrat, un mestre paperer, i li va donar per il·lustrar-me acostumant-me a llegir el diari. Aleshores, jo no tenia 10 anys, ja em llegia cròniques de la Guerra de Corea, d'Indochina, i a més, una part dels clients que hi havia a casa, que havien arribat d'Andalusia, molt joves, analfabets, i que s'havien vinculat al Partit Comunista, m'utilitzaven per conèixer les cròniques que ells no podien llegir. Amb la qual cosa, la politització sobre mi va ser immediata. Recordo perfectament clients de casa que, quan venia el Franco a Catalunya, els ficaven a la Model, ja sabien perfectament amb qui passaria. Per tant, em vaig trobar, de molt jove, ficat en un ambient bastant insòlid, als 10 anys, tan insòlid que la politització de les coses que jo era capaç de dir perquè les sentia em van portar a anar a parar a la Ciutat dels Muchachos de Barcelona per treure'm de l'ambient del bar. En aquell moment, la Ciutat dels Muchachos
era una institució exemplar, després va ser un vulgar asil, però jo vaig tenir la sort de viure en una ciutat on, curiosament, en plena dictadura, ens formava demòcrates. Primer em van escolaritzar en una escola de Manlleu, que era molt, amb monges molt... Les monges aquelles, perquè vegis com era el nacional catolicisme, et deien que no et miressis al mirall perquè et sortiria el dimoni, coses així. Després vaig anar en aquesta escola, el Pare Coll de Vic. El Pare Coll de Vic era una casa mare que havia noviciat i havia internat, per tant érem una comunitat de moltíssimes dones. Al principi va ser molt dur, perquè no ens deixaven anar a casa només un cop al mes i el règim era duret. Però després a la llarga ho vaig agrair molt, això, perquè va ser, i crec que això m'ha determinat molt, la primera escola, diríem, de sororitat, que aleshores no es feia servir aquesta paraula, de sororitat. Doncs hi havia, esclar, amb les nenes doncs teníem complicitats amb coses perquè no hi havia més remei, no? I teníem professors laics i vaig tenir la fortuna que em va marcar de tenir la Núria Albó, l'escriptora i, a més, exalcaldessa de la Garriga. Aleshores, ella feia unes classes molt poc convencionals i menys per un col·legi de monges, i és la persona que ens feia debatre, ens feia unes classes amb un mètode que no tenia res a veure amb els llibres i això, i d'alguna manera, per petites que fossin, entre cometes, jo tenia 13 anys, ens va, amb ella li dec la llavor de la consciència política, històrica també, evidentment, i ens va, diguéssim, ensenyar a tenir criteri propi, d'alguna manera. El meu pare va tenir cura de la meva educació i em va dur a fer el batxillerat al Liceu Francès. I jo estava a la secció espanyola que portava un personatge conegut, que és en Pere Ribera, que després va ser el creador d'Aula, no? El Pere Ribera jo crec que ens va, diguem-ne, portar per un camí de pensament molt crític. Ens va ajudar a entendre el món no passivament, sinó activament, i a criticar les coses, a tenir una visió crítica del que estava succeint. Els meus germans i jo ens van apuntar a l'escoltisme, que just començava. I allà sí que hi havia un cert sentiment, com diria jo, antigovernamental, però no molt explícit. Però els escoltes estaven prohibits, l'uniforme el tenien que portar amagat perquè ens l'havien de posar a la muntanya, i, evidentment, la llei deia que els joves havien de ser falangistes. Per tant, aquí sí que era molt evident la contradicció amb l'ordre establert. I, bueno, el meu germà, 3 anys més gran que jo, doncs, ja quan va anar a l'institut, ell ja va prendre consciència molt ràpidament de la situació, i ja quan anava a l'institut ja es va començar, em sembla que, bueno, ens feien cantar el Cara al Sol, i el meu germà, el Menéndez Pelayo, l'institut, i el meu germà ja va començar a fer boicots en aquella època. L'any 59, jo crec, vaig anar a la universitat, i l'entrada a la universitat sí que em va canviar la vida completament, perquè allà vaig conèixer tot un grup de gent que tenien interessos i curiositats, com jo també tenia. Al cap d'un any vam entrar tots en massa en el PSUC. Era el grup antifranquista per excel·lència, és a dir, era el més estructurat que hi havia en aquell moment a la universitat. Va ser en aquest grup del PSUC on ens vam educar. Va ser l'educació tan intel·lectual com sentimental com política la vam fer a dins d'aquest context. Vaig entrar a la facultat i vaig descobrir un món molt interessant, perquè en aquell moment, quan un entrava a la facultat, jo crec que tenia molt clar el per què entrava a la facultat. Tenia molt clar que el que volia era estudiar la societat i fer millorar la societat. I, simultàniament, vaig integrar-me amb el Partit Socialista Unificat de Catalunya. El que vam intentar nosaltres, jo crec, seguint les recomanacions del que era el meu partit, era infiltrant-se a les institucions franquistes. No fer-ho des de fora, només tirant octavetes o imprimint una revista clandestina, sinó ficant-se amb la gent, treballar amb la gent. Això va ser una qüestió molt important
que va durar fins a l'any 1977. El barri de Sant Andreu, doncs, és un barri obrer amb molta problemàtica obrera i amb moltes vagues, i sempre, doncs, o sigui, participàvem molt nosaltres amb la lluita del barri, de tota mena de lluita que hi havia. I ja ens vam començar a organitzar, els joves, sobretot al voltant de les parròquies, que era l'època aquella, doncs, si et trobaves uns... Normalment els capellans eren progressistes, els joves sobretot, els vells no, els joves eren progressistes i acollien els joves i fèiem, doncs, reunions al voltant de la parròquia. La religió era una cosa que després, és clar, que ha anat evolucionant també com els idearis polítics, però evidentment en aquell moment era absolutament normalitzada i tothom anava a missa. Això es va anar afluixant, curiosament, des d'un estricte compliment, al llarg, no és que la gent deixés la religió, sinó que s'anava afluixant. El qual no té a veure amb l'Església, que l'Església és una altra cosa. L'Església va evolucionar molt i capellans obrers, capellans manifestant-se davant de la policia, capellans que feien feina social importantíssima, n'hi havia molts. Tant és així que els fidels es podien repartir per progrés o no progrés. O sigui, hi havia una parròquia que estava a Llúria Diagonal, que eren uns frares que durant la guerra s'havien atrinxerat contra els rojos, tirant tiros perquè no els conquistessin, i 200 metres més cap allà hi havia els caputxins de Pompeia. I, evidentment, anàvem a missa a Pompeia i no anàvem a missa amb els altres capellans, que de fet era la mateixa missa. A l'any 61-62 van esclatar les vagues d'Astúries i nosaltres ens hi vam sumar tots. Aleshores anàvem pel carrer cantant Astúries, pàtria querida, és a dir, ni la Internacional ni els Segadors, per entendre'ns, sinó Astúries, pàtria querida, era l'himne que cantaven. Fins que la policia es va cansar de veure'ns pel carrer i va entrar a la universitat i va detenir a tot un grup de gent, i d'allà em van passar directament cap a la Model. Si recordo una cosa curiosa d'aquesta detenció, i és que el meu pare, quan em van venir a buscar a casa, que era la nit, la policia se me'n va endur a mi, però el meu pare va posar com a condició que ell en el seu cotxe seguia darrere. Jo ho vaig trobar molt estrany, allò vaig pensar, per què va amb el seu cotxe darrere? I esclar, és que el meu pare el que tenia al cap eren les detencions de la guerra, és a dir, que la gent la detenien i desapareixien. Quan em vaig trobar ja sent el Prat i hi havia hagut eleccions, les eleccions que jo descric a la meva novel·la Les urnes, que va ser sequestrada pel Tribunal de Públic, i em vaig trobar que l'alcalde era una persona molt popular al poble, perquè havia organitzat una entitat, que es va, un Ateneu, que es deia Joventut Unida, i bueno, llavors el règim intentava atreure joventut allà, i em vaig trobar que sense presentar-me m'havien incorporat a la llista pel terç de corporatiu i que m'havien elegit regidor de l'Ajuntament. Jo ja tenia clar, era antifranquista, ho vaig ser sempre, i vaig tenir clar que allò era, i vaig trobar la manera de desmarcar-me. Hi havia una plana buida i en Jaume Codina, que era el director, que havia estat alcalde, però en aquell moment ja havia plegat, em va dir, home, per què no publiques un d'aquells contes teus, que ho faré una pàgina? Dic, només me'n queda un, i és molt fort. Diu, si un socialista, com dius que ets tu, el fan regidor de l'Ajuntament, publica el que vulguis. Miri que publica'l. I bueno, va ser un impacte important. Va aparèixer la policia, immediatament, amb l'anècdota que al cap de molts anys vaig veure que el policia que havia sequestrat la revista era el pare de les Arrimadas, i a més vaig estar sotmès a diferents interrogatoris, tant militars com civils.
el 64, una nit vam decidir sortir a prendre, anar-nos a veure una pel·lícula. Acabàvem de saber que jo estava embarassada i, per tant, era el nostre primer fill i estàvem contentíssims i ens en vam anar a veure una pel·lícula que es deia El mundo está loco, loco, loco. I loco és el que estava, perquè quan vam tornar hi havia una quantitat de policia al voltant de casa del barri en què vivíem nosaltres, que vam pensar què ha passat, potser hi ha hagut un accident o ha passat alguna cosa, i vam pujar cap a casa. I quan vam estar a casa van trucar el timbre i no, la cosa que havia passat era amb nosaltres, és a dir, tot aquell desplegament era per agafar dos crios que tenien res. Bueno, ens van agafar i aquella vegada sí que vam passar molta por, perquè en aquell moment hi havia uns atemptats a Madrid i tenies molta por que t'endossessin una cosa que no tenia res a veure amb nosaltres. No. A nosaltres ens van agafar perquè va haver-hi una gran caiguda a Barcelona, en la qual hi havia molta gent, moltíssima gent implicada, i bueno, i aleshores d'alguna manera el nostre nom va sortir per allà també i per això ens van venir a buscar. Bueno, vam arribar allà i quan vam arribar a la jefatura, el Creix es va encarar amb mi i em va dir, bueno, Marina, ¿qué tal te ha ido el viaje? I allò, a mi, esclar, se'm va calar l'ànima als peus, perquè Marina era el meu pseudònim. És a dir, era el que en dèiem nosaltres el nom de guerra, que era un títol molt cinematogràfic, però era així. És a dir, que jo em deia Marina, el Xavier es deia Rosselló, però quan vaig veure que ja sabien el meu pseudònim, vaig pensar, això anem per molt mal camí. I vam començar l'interrogatori, el Xavier se'l van endur a un altre lloc, vam començar l'interrogatori, i l'ajudant del Creix, que era l'Olmedo, que era un mal bitxo, però que també ho era el Creix, per cert, però en un moment determinat va agafar una làmpara, un flexo que tenia, que hi havia a la taula d'aquells flexo metàl·lics que hi havia abans, va aixecar el flexo com si me l'anés a tirar al cap, i aleshores vaig fer així i vaig dir, estic embarassada. Clar, aleshores va parar, em van baixar, i em van baixar per l'escala, a baix, al lloc en què hi havia els calabossos, al passar per davant del calabós en què hi havia el Xavier. El Xavier estava agafat a les reixes i quan jo vaig passar em va dir, si és nena es dirà Marina. I així va ser, així va ser. Llavors l'any 66 va ser l'any, diguem-ne, extraordinari, no? En el que vam fer la caputxinada. Jo estava a la secretaria tècnica del Sindicat Democràtic. Ens van agafar perquè tècnicament, des del punt de vista tècnic, muntéssim la caputxinada, des de la logística de la caputxinada fins a com arribava la gent, etc. No? Un dia rebo una carta del Paco que m'enviava uns fulls grocs o verds que se divulgaven a la universitat i amb la carta em deia «Apreciado amigo, he leído en el diario de hoy que han secuestrado vuestro periódico a causa de un artículo tuyo. El motivo de estas letras es para decirte que si algo necesitas de mí, ya lo sabes. Ánimo y no tengas miedo. Hasta está visto que en este país todos los que escribimos hemos de pasar por estos trances». A veure, jo he conegut bastanta gent que ha passat anys a la presó. Bastanta. Alguns molt joves, alguns de la meva edat, d'expulsats de la universitat, la tira. Perquè faig la llista i em surten molts amics. A la presó també en coneixia uns quants, pràcticament tots els fundadors del PSC, des del Moles o no sé què, tal, tots han passat una temporadeta. Qui més qui menys, la Model, els d'altres partits del SUC, evidentment molta gent. El Palau de Justícia va quedar clar que l'acusació de tots nosaltres era una única, que pertanyíem al Partit Socialista Unificat de Catalunya. I aquí s'havia acabat el delicte, era aquest i prou. Cosa que els nostres pares els va deixar horroritzats, perquè primera notícia de que nosaltres haguéssim arribat tan lluny amb això de l'antifranquisme i ens haguéssim ficat fins i tot a dins d'un partit polític. I ens van portar aquesta vegada no a la Model, el Xavier sí, a la Model, a mi a la Trinitat, i allà em manteníem totalment aïllada,
i un moment determinat em van dir que, bueno, i aleshores jo vaig aprofitar per dir que volia treballar, amb la qual cosa podia parlar amb totes aquelles dones que m'explicaven el que els hi passava i que era veritablement, la una és que havia deixat el seu marit, l'altra robava flors en els parterres públics i una, la més simpàtica de totes, la que em va agafar sota la seva protecció, que es deia Encarna, li vaig preguntar, però Encarna, con lo buena que es usted, ¿cómo es que está aquí? I em va dir, ay niña, es que me gusta lo que no es mío. Quan vaig tornar del servei militar a mitjans de l'any 68, no entenia el món. I això és una cosa que hem de tenir present, perquè de vegades hi ha aquests tombs històrics. Recordem que hi ha des del maig francès fins a Praga, la primavera de Praga, i després hi ha la invasió de Txecoslovàquia, diguem-ne. No? I em van dir a la tardor del 68 una cosa que em va colpir molt. Mira, tu tens un dos cavalls, ara portaràs el Gregorio López Raimundo amb una acció que ha de fer molt concreta i molt complicada. Bueno, i quan vaig recollir el Gregorio López Raimundo li vaig dir, on anem? I anem a Terrassa. En aquell moment, Terrassa, l'any 68, era una de les ciutats amb més densitat de comunismes per metro quadrat. I el vaig acompanyar i li vaig dir, Gregorio, però jo... Em va dir, Gregorio, què passa? I em va dir, Tomàs, perquè era el meu nom de guerra del sud, em va dir, Tomàs, ara te lo explicaré. Voy a decirles que hay que condenar la invasió de Txecoslovàquia. I vaig estar donant voltes per Terrassa mentre ell es reunia amb els militants del sud de Terrassa, i quan va sortir ho vaig veure amb la cara absolutament, diguem-ne, canviada. Li vaig dir, però què passa? Diu, bueno, he tingut que convèncer els companys que la millor manera de ser amic de la Unió Soviètica és criticant-la quan fa alguna cosa molt malament. Diu, però pensa que s'han posat a plorar molts militants. Amb l'impuls ja de, diguéssim, el que ens arribava de França de l'any 68, tota la societat bullia, perquè la paraula màgica d'aquell 70-75 era llibertat. Era llibertat, era el canvi. Tothom confiava en que, en fi, que s'acabaria d'una vegada el règim, que vindria la democràcia, i tothom, d'alguna manera, no només els partits polítics i l'associacionisme, sinó també a nivell personal, tothom volia portar una mica la seva gra de sorra. L'Hospital Clínic va ser un centre molt important de la lluita antifranquista i després. I sempre ens involucraven molt també amb els fets que passaven. Recordo que, per exemple, el dia que van matar el Puig Antic, vam fer una gran sentada al hall de l'hospital i ens van posar un llaç negre i tot d'un plegat va entrar la policia i empaitant-nos, pagant-nos i clar, per totes unes corredisses per les escales del Clínic i anant-nos traient les cintes negres que portàvem i empaitant-nos a veure, fins i tot ens miraven a les butxaques, la policia, a veure si portàvem cintes negres. L'any 71-72 entro a l'Autònoma i què faig? Immediatament començar a fer el mateix que havíem fet amb els estudiants. De dir, hem de treballar políticament amb tots els professors. No fer un grupet de professors molt avançats i tal, sinó treballar amb tothom. I van crear aquest moviment que després es diria el moviment dels PNNs, els professors no numeraris. I aquest moviment de PNNs tenia com a objectiu el mateix que va tenir el Sindicat Democràtic en el seu moment, és a dir, la democratització de la universitat, aquesta vegada feta des dels professors, diguem-ne. Fèiem un apostolat catalanista espectacular. És a dir, la primera presentació ja era dir, escolta, jo sóc català, eh? Que és allò de dir que mande, pues això a tots nivells. Cada vegada que se sortia fora s'explicava allò de Catalunya. No explicaves que el Franco era de... No, explicaves Catalunya, tenim una llengua, no sé què, volem ser demòcrates, etc. Simultàniament a això, aleshores hi havia tota les dones, la lluita. Nosaltres no en dèiem feminisme, en dèiem l'alliberament, lluitàvem per l'alliberament de les dones. Dones en lluita, aquest era el símbol,
i, clar, quan es va morir Franco, hem de tenir en compte que la legislació espanyola, del 39 al 75, les dones estaven considerades el mateix estatus que els malalts mentals, que aleshores en deien els bojos, i que els menors d'edat. O sigui, el règim en les dones ens havia infantilitzat màxim, per no dir reprimit, que ja és molt com ens tenia amb allò de la famosa frase de l'escriptora de l'Àngel de la Llar, no? Evidentment, quan es va morir aquest senyor, no hi havia matrimoni civil, estava prohibit l'avortament per descomptat, el divorci, els anticonceptius, però el que és més greu és que hi havia més de 300 dones tancades a la presó per adulteri, perquè les dones podíem anar a la presó per adulteri, els homes no, però les dones sí. Quan Franco va estar a punt de morir, que es va estar morint, si recordeu, durant, no sé, un mes o així, que anaven passant per la tele, que era una tele en blanc i negre, que no sortia res, només anaven passant, cada nit passaven una pel·lícula en blanc i negre, un documental en blanc i negre, que es deia Es duro ser pingüino. I passaven allò, i total, quan vèiem el pingüino, dèiem, encara no l'ha palmat aquest, o sigui, encara hi és. Aquella vegada va ser l'últim moment en què vam tenir un ensurt seriós, perquè ens van començar a trucar per telèfon a la matinada dient «Como se muera Franco, os mataremos». Clar, amb aquesta perspectiva tan agradable ens vam haver d'amagar, vull dir, nosaltres i els tres nens, que era cada vegada era més complicat amagar-se amb tants nens. I encara va ser, o sigui, quan va morir, vam tenir la impressió de que se'ns aixecava un pes del damunt, eh? Vam trigar uns quants anys a deixar de tremolar quan sentíem l'ascensor que esperava el nostre replà, com deia la cançó, però és molt veritat això, és a dir, feia molta por. De matinada hem trucat, sona el replà de l'escala, la mare quan surt a obrir porta la bata posada. Que volen aquesta gent que truquen de matinada? El seu fill, que no és aquí, n'és adormit a la cambra. Que li volen el meu fill? El fill mig es desvelava. Que volen aquesta gent que truquen de matinada? La mare ben poc en sap de totes les esperances del seu fill estudiant. Que ben poc ha agradat a tots molt, eh? Ha estat un plaer veure-ho. Mentre veia el documental, pensava una mica, no sé si alguns de vostès ho recordaran, l'any 62 en Franco pateix un accident de caça, un accident menor. Es fereix el braç, la mà, de fet, i això que té una importància, òbviament, molt poc important, resulta que representa gairebé, almenys simbòlicament, perdó, un abans i un després dins del franquisme. És evident que les causes no tenen res a veure amb un accident de caça, eh? Però a partir d'aquests moments el franquisme se n'adona, i Franco sembla ser que també, que un any o altre allò s'acabarà tal com ho coneixen. I és cert que als anys 60, insisteixo, l'accident de casa de cacera és simplement una anècdota, però em sembla significativa. És cert que a partir dels anys 60 el franquisme pretén fer una altra cosa, pretén transformar aquella repressió tan dura i tan evident, una repressió d'un nivell una mica menor, no tan directa, tornar molt més gris la societat i convertir-la en un fenomen de societat de consum, d'un consum limitat, però als anys 60 també s'hi presten,
molt frívol en molts aspectes, la televisió en aquest sentit serà un element clau, i de vegades d'una transcendència molt buida, amb grans paraules, grans esdeveniments que no volen dir res. Allò era el que el franquisme volia, i de fet aquesta sensació, o almenys el règim el que oferia en aquells anys 60 i principis dels 70, va ser una mica en aquesta línia. Però era evident que no va reeixir del tot, en certa mesura sí, però no del tot. I la prova és el que hem vist avui en aquest documental. Institucions com aquesta, com l'Ateneu, com tantes altres, en definitiva, van haver de passar aquesta nit del franquisme de maneres molt diverses, molt sovint, al principi, als anys 40, ocupades directament pels franquistes i amb un plantejament del tot falangista, perquè no podien fer una altra cosa. Després, ja cap als anys 60, mica en mica, d'una manera molt tímida, perquè era l'única que es podia fer, aixecant la mà, despertant-se mínimament, i mica en mica també convertint-se, aquesta institució, insisteixo, com moltes altres, convertint-se en un cau molt discret d'un plantejament diferent. Veient aquests records, i ara en parlarem amb els protagonistes, de debò que són ells, sí que em venia al cap aquesta sensació del nen no callis. Jo, quan el franquisme, jo vaig néixer l'any 60, i recordo, vivíem a les Corts, quan les Corts estava ple de descampats, no hi havia ni el Cort Inglés, per entendre'ns, i recordo haver vist passar desfilades franquistes i com els dies que van ser dues vegades, els meus pares deien anem a donar la volta, però no anàvem cap a la Diagonal, sinó anàvem cap a baix. I ja està, aquest era l'únic plantejament que hi havia sobre el tema. I em sembla que a la societat molt sovint era aquesta la sensació, tapem-ho. Però hi havia molta gent, i aquí hi ha sis exemples com tants altres, veig aquí en Jordi Borja, i aquest també és un exemple molt clar i m'alegro molt de veure'l aquí, hi havia molta gent que ho vivia d'una manera ben diferent. Aquest és el cas d'avui, no? Aquests sis exemples que l'Ateneu i que en Joan Soler ha mostrat d'aquesta manera tan directa. En Joan Soler ha dedicat molt de temps a treballar amb ells, a parlar i a pensar-hi sobretot, i els hi va demanar, i no puc evitar fer-ho també, que intentessin pensar quines dues paraules definirien aquest record íntim d'aquest moment. I jo tinc curiositat de saber què han pensat. Per tant, si us sembla, començarem, Araceli. Em sembla... Sí? Sí, hauria de funcionar sense... Sí, sí. Em sembla que era, doncs, com ho vivíem. Hem de tenir en compte que jo, aquest període era molt... Soc una miqueta més jove que alguns d'aquí i, per tant, quan va morir Franco, em sembla que tenia 23 anys. Jo crec que, per mi, era la lluita i l'il·lusió per passar pàgina d'aquella època tan gris i tan negra. Això és el que crec que es vivia. I per part meva, doncs, la conscienciació política, vaig arribar a Barcelona, jo soc d'Osona, de la Plana de Vic, vaig arribar a Barcelona l'any 70, coincidint amb el procés de Burgos, que era quan vam anar a les manifestacions i totes aquestes coses. Jo recordo que, i ho explicaré així en plan, i de seguida acabaré, que, perquè ho explico, que quan em vaig prendre el primer conyac a la meva vida va ser així, perquè vaig caure en una manifestació i els grisos anaven pagant a tothom i quan em vaig poder escapar em vaig posar en un bar. Ho dic perquè hi havia aquest moment de l'Assemblea de Catalunya i tot això. I sobretot després, doncs, aquesta doble militància, i ja acabo aquí, feminista i teatral, que també fèiem teatre, no tant com per anar a Hollywood, com que també era una lluita ideològica, tota la part de la cultura. I això és el que penso, no? Un moment de lluita. Pere Baltà. Bé, el meu cas és peculiar, dintre de la diversitat que aquí veiem, perquè a mi em va tocar treballar per utilitzar tots els espais de llibertat que deixava el règim. Aquesta era una gran idea del Josep Pallach. Els comunistes també ho havien fet amb els sindicats democràtics, bé, amb els sindicats, i nosaltres ho vam fer en l'àmbit dels ajuntaments i de les associacions culturals.
això va tenir una enorme eficàcia. En el cas meu, que em va tocar lluitar com a regidor d'un ajuntament amb el que no hi podia creure perquè vaig poder aprofitar aquella situació, vam arribar a controlar l'ajuntament, paralitzar una pista a l'aeroport que afectava tres barris del poble i impedir un desviament del Llobregat, que era una claveguera a cel obert i hagués afectat l'aqüífer del Delta, que és el més important de Catalunya. Podria explicar moltes anècdotes d'això, però l'altre que em quedo és el fet d'utilitzar el teixit associatiu. Hem parlat de les associacions veïnals, però sobretot hem de pensar que hi havia un teixit associatiu extraordinari a Catalunya. Per exemple, estem al Gran Ateneu de Catalunya, però no podem oblidar que a Catalunya hi ha 428 ateneus, que jo personalment vaig poder sensar un a un visitant-los, i aquí s'hi va refugiar una gran quantitat de la gent que van veure que des d'allà podien fer resistència i van ser la reserva cultural, política i activa més important que va passar a Catalunya. Molt bé. Dolors Folch, sisplau. Però a mi quan em van demanar que pensés dues paraules per definir com veia el règim en aquell moment i dues altres per definir com era la nostra actitud o la meva en aquell moment, jo diria que les dues paraules que defineixen com jo veia en aquell moment el franquisme eren una societat endarrerida i atemorida. Endarrerida respecte a el que havia hagut abans, a les possibilitats que havia despertat la República i que tot això se n'havia anat a l'aigua i, per tant, estàvem endarrere i endarrerida respecte a les societats de fora d'Espanya, és a dir, el que era França, Anglaterra, és a dir, tenies la sensació d'estar vivint en una societat que anava enrere, és a dir, que totes les possibilitats se'ns estaven tallant. I atemorida perquè, clar, als anys 60 el gros dels assassinats del franquisme ja no era tan gran, però encara mataven a gent de tant en tant i després condemnaven a gent. Amics nostres van ser condemnats a anys de presó en presons perdudes per la meseta. Vull dir, feia realment... la societat tenia por i això era el que jo recordo com a que marqués la meva percepció del que era el món en aquell moment. Respecte al que érem nosaltres, nosaltres teníem 20 anys i amb això ja va que vagi per davant, i per tant teníem la sensació de que allò ho canviaríem. És a dir, estàvem allà per canviar el món i teníem a més a més l'empenta per fer-ho i estàvem segurs que ens en sortiríem perquè teníem la història al nostre costat i tota la progressia del món mundial estava amb nosaltres. Bé, després, jo estic parlant dels anys 60, Després van venir els anys 70 i els anys 70 ja les coses van començar a enterbolir una mica més. En tot cas, el país va començar a canviar i, per què no, nosaltres també. És a dir, que ja va canviar una mica tot. Però la meva... contestant a les preguntes que m'havien demanat, exacte, aquesta és la meva resposta. Joan Clavera, sisplau. Sí, jo, seguint el que deia la Dolors ara, bueno, primer vull donar les gràcies a l'Ateneu. Aquest any que faig 80 anys i que porto més de 50 anys a l'Ateneu, aquest acte per mi és important perquè d'alguna manera veig que l'Ateneu es compromet amb aquesta cosa tan important de la memòria democràtica i que en Joan Soler ha fet una feina molt gran i que l'Ateneu ha fet un esforç i suposo que continuarà fent-lo per augmentar aquest tipus d'actes i nosaltres només som una anècdota avui, que som un exemple, però que suposo que l'important és que l'Ateneu es comprometi amb aquest tema de la memòria democràtica, que en aquest país no s'ha fet gaire. En altres països en què la transició va ser d'una altra manera, com a Portugal o com a França mateix, les coses van anar d'una manera diferent i van educar la gent amb el que seria després la democràcia d'una forma que Espanya no es va poder fer. Per tant, la primera cosa és aquest agraïment com soci de tant temps de l'Ateneu al propi Ateneu. En quant al personal, el que deia la Dolors, aquesta mena d'empenta, jo crec que la paraula que jo definiria com la meva actitud era les ganes de transformar el món. Jo tenia un pare republicà
cardiòleg que va ser tinent de Sanitat de la República, que el van represaliar no gaire, però una mica, i que em va enviar al Liceu Francès a estudiar, cosa que va ser una gran, de gran importància per mi, perquè em va descobrir un món que d'una altra manera no hagués pogut ni ensumar. L'única cosa que no teníem gaire és el català, però el català ens l'inventàvem. Jo recordo que anava a les classes clandestines que es feien al Centre Excursionista de Catalunya, al carrer Paradís, a l'Eduard Tarteig, que encara me'n recordo que un dia em va dir posa el plural de braços, i jo vaig posar-ho amb bessa, i una mica més i em mata, però era la manera que teníem en aquell moment aprendre el català i saber què era el català, i llegir en català i tirar endavant. Jo crec que entre el Liceu Francès, el fet que hi havia una associació d'antics alumnes que a l'estar en territori francès es podien dir coses que a la resta d'entitats de Barcelona no es podien dir perquè hagués entrat la policia, i a l'Liceu Francès no podia entrar la policia perquè era terreny de l'estat francès. Això vam tenir una gran sort, i d'aquí, de les lectures que fèiem, del Joan Oliver, de l'Espriu, del Salvador Papasseit o del Machado, del García Lorca, a mi se'm van quedar unes ganes tremendes de transformar el món. I quan vaig entrar a la universitat, el que tenia era ganes d'això, i tenien moltes ganes, perquè eren molt joves i estaven molt motivats. I una cosa molt breu sobre el país, sobre Catalunya. Jo crec que la Dolors, que som veïns de Sarrià i som amics, i bueno, era amiga amb el seu marit i que ens coneixem molt i tenim una vida paral·lela, però en canvi ella ha sigut en aquests moments, permeta-m'ho que t'ho digui, una mica més pessimista que jo respecte als anys 60. Perquè als 60 a Catalunya jo veig una Catalunya molt dividida en dos. Una Catalunya oficial, eclesiàstica, militar, la que feia la repressió, no? A mi em van expulsar de la Universitat de Barcelona per algun acte que vaig fer. Però, en canvi, jo crec que als anys 60 a Catalunya ja s'albirava una cosa molt diferent. Primer, recordeu, jo sóc economista, que els anys 60 han sigut els anys millors del segle XX. Els Happy 60 era l'any que funcionava veritablement a l'estat del benestar i que les coses anaven a més. I encara que a Catalunya hi hagués el franquisme, però a part de la Catalunya aquesta oficial, eclesiàstica i militar, hi havia la Catalunya del Teleexprés, la Catalunya del turisme, la Catalunya del cavall fort, la Catalunya del Serra d'Or, la Catalunya que creixia econòmicament, els estudis de Miramar de Televisió Espanyola, la nova cançó, per tant, els Beatles, que van venir a Barcelona a l'any 65, i a la sortida de la policia, me'n recordo molt bé que ens va tostar, anava a cavall amb unes porres molt llargues, però van venir els Beatles i els van poder escoltar. És a dir, que als anys 60, jo penso que vivien aquestes dues Catalunyes, no? La Catalunya negra, el franquisme, però també hi havia l'altra, i l'altra ens donava moltes esperances. I els anys 60 van acabar, doncs, el 68, amb la creació de la Universitat Autònoma de Barcelona, i a nivell mundial, no, cal recordar que els anys 60 també són uns anys especials, eh? Perquè ja des dels primers satèl·lits artificials, el Gagarin, el Sputnik, el Kennedy, recordeu, l'any 1968, el Kennedy el 1961, el maig francès del 68. Per tant, tant a nivell mundial com a nivell de Catalunya, jo veig aquestes dues coses, aquestes dues Catalunyes, i per tant jo crec, almenys jo personalment, em vaig sentir molt motivat i cada cop més interessat pel que passava, i potser per això vaig ser optimista i vaig poder tirar endavant. Maria Teresa Letxa. Bé, doncs, jo contestant a les preguntes que teníem pensat, no?, que ens havia dit el Joan, doncs jo penso que la societat aquesta franquista, doncs, era una societat majoritàriament, doncs, ofegada i represaliada. Evidentment, havia perdut la guerra, però això que deia ara ell, que
als anys 60 va haver-hi com una mena de renaixença, que sobretot doncs, els barris van començar a aparèixer les associacions de veïns, que era on jo amb els meus companys doncs, militàvem, treballàvem i vam fundar l'Associació de Veïns de Sant Andreu. A les empreses doncs, van començar les comissions obreres, que també al Clínic érem de comissions obreres, aquí amb la meva companya també. Després, doncs, a nivell feminista, evidentment, estàvem a Cala Dona, no ens perdíem ni una manifestació. A nivell de les editorials, la Gran Enciclopèdia Catalana, que també hi ha molta gent aquí que hi havia treballat, molts companys. És a dir, que la societat lluitava doncs, per sortir del por on estava ficada. A nivell personal, doncs, la meva infantesa i la meva joventut, primer la infantesa va ser d'estudi, el meu pare, que també, a part de ser militar, però va ser militar per força, no? Doncs, era músic i era mestre, doncs, em va apuntar al Conservatori del Bruc, vaig començar a estudiar piano, vaig fer el batxillerat al Verdaguer, i després vaig fer doncs, infermeria a la facultat. Però per mi doncs, vaig passar una joventut també de molta lluita i de molt compromís. I també de moltes alegries, perquè l'any 68 va néixer el meu fill Carles, el 71 naixia el meu fill Pere, però l'any 75, abans que es morís Franco, amb el meu company Carles i amb amics independentistes també, ens vam haver de refugiar a Prada de Conflent, a la Catalunya Nord. I allà estàvem bastant, ens van ajudar bastant els monjos de Cuixà. Estàvem una mica sota la seva protecció. I no sé, com una anècdota, haig d'explicar que el dia 20 de novembre, el dia que es va morir el Franco, doncs vam fer a Cuixà amb els monjos un gran sopar de celebració. I, bueno, no sé, per acabar també voldria dir que, no sé, que per mi el franquisme doncs, no es va acabar amb la mort d'en Franco, evidentment, per mi. I vaig patir més repressió després de morir-se el Franco que amb el Franco, però no sé, jo voldria fer una recomanació d'un llibre molt interessant que va escriure el Lluc Salellas, l'alcalde de Girona, que diu El franquisme que no marxa. Molt bé. Josep Maria Carrera. A veure, no sé, se'ns havia dit que primer faríem un general i després un personal. Sí, però la vida és així de complicada. La vida és molt dura. A veure, intentaré barrejar-ho tot perquè, si no, com que sóc l'últim, segur que s'acabarà el temps. No, després seguirem. Ja s'ha acabat? Ah, no. A veure, sortim d'on sortim. És a dir, una guerra civil és el pitjor que pot passar. Una guerra civil és terrible, la d'aquí va ser terrible. I aleshores, en aquesta guerra, hi va haver-hi molta gent que es va morir, però després molta gent que es va tenir que exilar, moltes empreses que es van destrossar, moltes infraestructures que es van destrossar. Terrible. S'acaba la Guerra Civil i per mi ja comença una etapa que va, i veig que hem coincidit entre tots, més o menys fins a l'any 60, és del 42 fins a... que coincideix amb la meva vida, però ja ho explicaré després, fins que vaig tenir ús de raó, diguem-ne, i després l'altra etapa, que aquesta segona etapa van passar moltes coses diferents. Aquí s'ha citat poc l'economia, jo per deformació professional haig de recordar-me'n que hi va haver-hi un canvi importantíssim perquè, entre altres coses, l'economia espanyola anava a les roques, la Guerra Mundial havia acabat, els franquistes cada vegada eren menys franquistes, segons quins, i arriba un moment cap als finals dels 50 que hi ha un canvi.
és el que, si us en recordeu, perquè molts dels d'aquí que veig al públic se'n recorden, hi va haver-hi el pla d'estabilització i d'alguna manera hi va haver-hi un canvi en el govern. Els franquistes, més franquistes, van deixar passar el nacional catolicisme de l'Opus i amb alguns catalanets, i aquests van fer que d'alguna manera l'economia s'engegués, i el que deia el Joan Clavera, als 60s la cosa n'és com una moto. Llavors ens trobem en una situació en què l'economia va com una moto i la política està estancada en un règim dictatorial, sense democràcia, etc. I en aquell moment, en el meu cas, era quan jo no vaig tenir la sort d'anar al Liceu Francès. Els hi tenia molta enveja perquè quan fèiem l'examen de grau, nosaltres anàvem amb corbata i ens posaven un tonto i un savi en els exàmens per poder copiar, i venien els del Liceu Francès amb tejanos i americana i amb un bocata i feien l'examen com aquell que no feia res. I pensava, això sí que és un col·le important. Però bueno, a l'arribar a la universitat als anys 60, resulta que ens vam trobar els que només veníem d'un col·legi de capellans, i jo tenia la sort de l'escoltisme, que heu vist que l'he fet sortir aquí, perquè curiosament després, si rasques entre els polítics, primers polítics democràtics, hi havia quantitat d'escoltes, però bueno, això no s'acostuma a citar perquè no queda gaire bé. Però vull dir, ens trobem a la universitat, que allà jo sí que em trobo amb tot de gent que explica moltes coses, començant pels professors. Vaig tenir el sacristán, vaig tenir el Nadal, vaig tenir el Jiménez de Parga, vaig tenir etc. I llavors, començant pels professors que t'explicaven coses, els alumnes que t'explicaven coses i els grups que t'explicaven coses. Hi havia els partits polítics, ja s'ha citat el SUC, hi havia l'MSC, hi havia... però és que també et venien els de l'Opus i també venien els maçons i també venien... I aleshores aquí és quan començaves a veure que la cosa era complicada i que teníem que fer alguna cosa. I evidentment, doncs la policia va entrar, les vagues es van fer, etc, etc. Però per mi són aquestes dues etapes són molt, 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 molt diferents. I curiosament, ja sé que hi va haver-hi molta repressió, però jo crec que la repressió de la segona etapa va ser amb més gent, però menys dura. És a dir, fins que va arribar quasi bé al final, l'any 75, que va ser un any horrorós per moltes coses, perquè llavors sí que la cosa es va aguditzar i van haver-hi fusellaments i van haver-hi judicis, però va ser una mica el cant del cigne del final del franquisme. Però el 67, recordeu, jo he buscat el Google perquè la memòria no... Però des de lo del Galinsoc, els fets del Palau, lo de l'Escarrer, Le Monde, la Caputxinada, lo de la Mare de Déu de Núria, lo dels bisbes catalans, llista interminable de moviments de coses que es feien. Una anècdota, perquè si no és molt avorrit. Jo al cap d'uns anys vaig saber que jo vaig néixer el 42 a Vilanova, que llavors es deia Villanueva, i evidentment jo em deia José María. Això també va canviar. Doncs a Vilanova, la casa que jo vaig néixer, la Mare de Déu de Núria, hi va estar-hi una temporada de vacances. Després jo me'n vaig enterar per un llibre, perquè com que el que ho havia fet era el meu germà gran, evidentment no ho va explicar la família, però vull dir, la cosa anava així. I en aquell moment pues, tothom, qui més qui menys, feia el que podia, però ja dic, l'onada de les intervencions antifranquistes, sobretot els que vam tenir la sort d'anar a la universitat, que no oblidem que érem una minoria, molt minoria, no era com ara, doncs va anar creixent molt, molt, i a més amb uns accents polítics molt esquerrans, perquè això també un dia s'haurà d'explicar. Aquí ha sortit el Pallac era considerat com de dretes, diguem-ne. I a partir d'aquí, cap allà, l'MSC també, i els del SUC, també hi havia gent que considerava que, bueno, que més aviat, que s'havia d'anar una mica més a l'esquerra. Vull dir que fantàstic que amb un govern franquista, amb un moment franquisme, l'evolució de la joventut en aquell moment de la universitat, almenys, fes aquesta evolució política tan extraordinària. I això és el que jo recordava. Sí,
Sí, jo només afegiré que estic content de la tria que han fet, perquè ja heu vist que hi ha maneres diferents, complementàries, diria, de veure-ho, no n'hi ha cap d'igual. A mi m'interessen totes, m'agraden totes, i no em quedo amb cap, però em quedo amb totes. Perquè justament el que vam fer és, bueno, sí que és una petita recerca, no? No és una recerca universitària, però sí una petita recerca, i com a tal teníem tres objectius. És a dir, un que era saber, bueno, primer una biografia personal de cadascú, conèixer-la, l'han explicada ja. El segon era saber veure, conèixer, explicar en quin moment ells van prendre consciència de que el règim franquista era un règim no democràtic. Cadascú, fixeu-vos, ho ha explicat d'una manera diferent, uns els pares, uns més tard, uns aquí, uns allà. És a dir, aquest moment, no? Aquesta consciència, quan neix aquesta consciència i quines coses van fer políticament, culturalment, socialment. La segona pregunta, o grup de preguntes, era saber quin era el paper que tenien les dones en la societat, tant si eren, els preguntàvem amb elles, a les dones, com als homes. És a dir, i aquest tema, que després se n'han dit feminisme, també era un tema important, no? I el tercer era saber quina relació havien tingut ells amb els represaliats i exiliats, i també crec que ho han explicat. Bé, i altres van fer una vintena de preguntes, no? Els vaig donar el guió, tot això hem de fer, mira, escolta, i jo crec que alguns dies algú em va dir, aquesta nit he somiat, m'he despertat pensant aquestes preguntes. Bé, quan vam fer l'alt d'això, no vam haver de fer cap pregunta, cap pregunta. És a dir, ho tenien tot a dins del cap. És a dir, per tant, són uns actors, en aquest sentit, extraordinàries, actors i actrius, a part que ja de debò que ho són, i es nota, en aquest cas es nota més la que ho és, doncs molt bons. Per tant, jo l'únic que puc fer és agrair la bona feina que heu fet, perquè a mi m'ha estat molt fàcil. És a dir, sí, vam fer les 15 preguntes, però és que no vam haver de preguntar-ne cap. Jo em vaig posar davant la càmera, amb el Iaco Roixer enregistrant, i ja està, i ells, vinga, i dale. I després, a partir d'aquí, el que hem fet és retallar i enganxar amb el Narcís i amb el Miquel, no? I només era això, un altre cop l'agraïment, i crec que l'encert d'aquesta tria. Avui ja s'ha parlat aquí molt del seixantisme, crec que és una de les idees, no sé si me l'heu tret o jo us ja l'he transmès, ja no ho sé de qui són les idees, però alguna cosa farem al voltant dels 60. No sé si aquesta vegada o més endavant, però crec que aquest tema sí que val la pena, perquè és un moment de transformació. Jo, per part meva, res més, no sé, Enric. Sí. Teòricament, l'acte el tenim previst fins a les 8. Ens queden, per tant, uns 10 minutets. Si ens allarguem 5 minuts més, no passarà res, però no més enllà. Jo sí que voldria que encara parléssim una miqueta més. Com ha dit molt bé Josep Maria Carrés, en principi havia de ser la primera part més personal i l'altra més genèrica, però la vida és un tango i això fa que de vegades les coses es torcin. Sí que us volia demanar, tots vosaltres vau tenir, òbviament, en el moment, els anys, quan teníeu 20 anys, quan teníeu 30 anys, una sèrie d'esperances, moltes d'elles comunes, altres ben diferents. No sé fins a quin punt aquestes esperances es van anar complint, o amb els anys també heu canviat la manera de veure el món, i per tant aquelles esperances que teníeu als anys 60 o als anys 70 potser s'han transformat, perquè la vida també et porta a veure les coses de manera diferent. Lliurement. Jo estic d'acord amb allò que deia la Beauvoir, que tots els drets adquirits són molt fràgils, i crec que en aquest moment ens trobem amb això. Però des d'un punt de vista de les dones i des d'un punt de vista de l'educació de nens i nenes i tot això, jo crec que si s'ha pogut arribar
en aquesta quarta onada feminista hi ha molta feina darrere. Jo abans he parlat poquet temps, perquè em pensava que tot seria com més curtet, però, per exemple, justament les associacions de veïns hi havia les vocalies i les vocalies de dones. I aleshores, vull dir, es feien també coses prohibides com avortaments a cases particulars. Vull dir, una mica tot això sí que ha canviat. En canvi, des d'un punt de vista de la llengua i de molts altres, jo crec que s'està en un moment molt perillós i molt fràgil. I en els meus fills, per exemple, jo els dic que, evidentment, de l'època de la República no en parlem, no? Però que del franquisme cap aquí s'ha pogut educar, a no ser que siguin privilegis de liceus francesos o coses així, en general, en català, una generació i mitja. I prou. Vull dir que tornem a estar en el dia de la marmota, no? Però jo crec que en part hi ha coses que sí, però que tornem a estar en un moment no només aquí i no només nosaltres, sinó a nivell mundial, perquè el feixisme penso que ens està estalonant a cada moment, no? Jo penso que hi ha un trasbals ideològic. I diré per què. Jo que vaig viure al costat del Josep Pallach, que era el polític més pragmàtic que hi havia, i jo diria que el més entenimentat, vaig patir l'acusament d'aquells que eren partidaris de polítics com el Putin, que ara estan a l'extrema dreta. Això és inconcebible. El Pallach era un gran visionari, algú que sabia com anava la societat, que sabia el que estava passant a Rússia i els seus satèl·lits, i és ben curiós que ara estigui passant el que passa. Pallach tenia raó. Jo només voldria afegir, si de cas, que la percepció que nosaltres teníem del franquisme i que el franquisme tenia de nosaltres vull dir els que ens movíem en aquell moment, era molt dispar i no necessàriament exacta en cap dels casos. Ells ens veien com una amenaça tremenda. Jo recordo que vaig tenir ocasió de veure la meva fitxa policial molts anys després, feta quan jo tenia 19 anys, que començava dient furibunda comunista nacionalista. Dius, per amor de Déu, pràcticament em xupava el dit, vull dir que tenia un criu de 19 anys. I per l'altra banda, la meva percepció d'ells, jo també he de dir que els veia com una gent que feien molta por, que eren molt dolents, però que eren extraterrestres. Per mi eren, jo no entenia res del que els hi passava pel cap. Com a mostra d'això, la primera vegada que em van detenir i em van pujar, i no em van pujar amb manillada, sinó que em van pujar per l'escala d'allà de la Via Laietana i arribi a la porta de la Brigada Politico-Social, que és que és el que a mi em feia por d'on anàvem i és on m'havien d'interrogar i tal. I a la porta veig un gran cartell que posava Brigada per a la detenció de la francmaçoneria i el comunisme. I em diuen, passa. Jo vaig pensar, s'equivoquen de porta? Perquè jo què he d'anar a fer per aquí? Però vull dir que tenien unes coses al cap, que ells tenien uns fantasmes, però com molt, molt, molt estranys, no? Vull dir, era a poc, esclar, això es va anar desfent. I a finals dels anys 70, doncs, tots plegats, és que érem diferents nosaltres. Per començar, teníem fills, teníem 600, és a dir, vivíem d'una altra manera i més o menys, tal com ells es temien, estàvem tots situats en algun lloc proper a la universitat o proper al món de l'ensenyament i amb la qual cosa estàvem allà ja, vull dir, no... ja està, vull dir, el Franco és que es va morir 10 anys massa tard, fins i tot pels franquistes, perquè ja n'hi havia prou d'aquella cosa tan estreta. S'havia d'anar a una política de dretes, espanyolista, però una mica més dissimulada del que era el franquisme, no? Però, mira, va durar 10 anys, desgraciadament, més del compte. Ai, no. A veure... Sí, ara se sent, no?
Jo aquests darrers dies he fet una experiència personal que em sap molt greu fer-la tan tard, que és llegir El món d'ahir de l'Stefan Zweig. Per què ho dic, això? Perquè quan estàvem preparant aquesta filmació, inevitablement compares amb ara, perquè ara és el que vivim i el que estem patint. I l'Stefan Zweig, sabeu que se'n va anar finalment a Brasil, i l'any 42, amb la seva companya, la seva segona dona, es van suïcidar als seus 60 anys, perquè pensava que el nazisme s'imposaria. L'any 42, recordeu que el nazisme pujava encara molt. Doncs ell es va pensar, aquest austríac tan important com a escriptor, es va pensar que el món s'acabava i que el Hitler acabaria amb tot el món. Ho dic per una cosa, perquè ara, en aquests moments, un dia vam anar amb la Tertúlia Borralleres, ens va portar el Bernat Castany, el seu coordinador, ens va portar en un lloc que de vegades pot fer por, que és on fan les autòpsies a la nova ciutat de la Mariana, a la nova ciutat de la Justícia. I no ens va impressionar gaire res. El que ens va impressionar és les paraules del subdirector, que ens va dir el nombre de suïcidis dels joves entre 14 i 22 anys s'ha multiplicat per dos amb el darrer any. I ens van quedar molt impressionats. Si això ho lliguem amb la desesperança que de vegades hi ha ara, desesperança que s'entén, que s'extén a coses tan tontes com tenir por, jo que sé, de la intel·ligència artificial. Doncs jo ara diria el següent, que així com l'any 42 les coses no es van acabar, i si l'Stefan Zweig s'hagués esperat 3 anys, hagués vist com les forces, diguem-ne, aliades guanyaven la guerra, no es va esperar 3 anys. Va voler veure el món massa malament i bueno, va acabar amb la seva vida. No? Però jo diria que ara hem de tenir una actitud també una mica d'aquesta categoria, i més les més grans de cara als més joves. Perquè a mi el que m'importa és la joventut. Jo estic acabant la meva vida, però a mi el que m'importa més és la joventut. I la joventut jo vull que vegi que encara que hi hagi un règim tan fumut com Rússia, encara que Israel faci coses increïbles, o els terroristes de Hamas, és igual, o que pugi l'extrema dreta tant a Suècia com a Finlàndia, que era el meu país estrella. Ja veurem què passarà ara darrerament amb la segona volta de les eleccions finlandeses. Doncs la gent ha de tenir present que precisament el present no és mai el futur d'ahir. Aquesta frase jo crec que la gent jove l'hauria de reflexionar mai, molt. El present no és mai el futur d'ahir. És a dir, que nosaltres no podem predir el futur. És molt difícil predir ara el futur, perquè les coses canvien molt, i si l'Stefan Zweig ja ho tenia molt difícil de predir el futur i ho va predir malament, per això es va suïcidar, jo crec que ara, encara que veiem que l'extrema dreta puja, que hi ha règims autocràtics que sembla que no s'acabin mai, jo crec en l'humanitat, i crec que la gent jove té capacitat per tirar endavant, crec que les tecnologies noves ben aplicades poden fer molt de bé i que el món està canviant molt. Els BRICS, aquests nous països que s'han agrupat, diguem-ne, els països en vies de desenvolupament, estan passant coses que no podíem ni sospitar a la Índia, al sud-est asiàtic, a Brasil, etc. I per tant, jo davant de vegades l'enorme, diguem-ne, pessimisme que hi ha i que podem comparar l'esperança dels anys 60 amb el pessimisme d'ara, jo diria, tornem a ser optimistes i confiem en la gent jove, en les seves capacitats, i tirem endavant perquè no hi ha alternativa. Bé, jo només voldria dir dues coses. Em sembla que m'havien presentat com a una activista, llavors ho he sigut tota la vida i actualment també sóc una activista. I llavors només us volia convidar a anar tots els dimarts cada 15 dies a manifestar-vos davant de la comissaria Via Laietana 45 per demanar doncs, que
torni a la ciutat, que marxi la policia i que es converteixi en un centre doncs, de memòria històrica. I l'altra activitat que faig encara actualment és cada dia anar a la Meridiana. I molt ràpidament, que els meridians doncs, ens fa més de 1.500 concentracions, ja portem més de 1.500 concentracions a la Meridiana, doncs, va néixer contra la repressió que es va establir doncs, a partir del 1er d'octubre. I com que encara la repressió, pel que es veu, no s'ha acabat, doncs nosaltres persistim i persistirem. Home, jo després d'aquesta intervenció no sé si faré la meva perquè volia passar l'antorxa, però aquí encara hi ha gent que la porta, vull dir, jo no. Estic bastant d'acord amb el que estava dient el Joan Clavera i no ho tenia apuntat i jo crec que si això que fem serveix per alguna cosa, que no ho sé, però si serveix per alguna cosa, jo crec que és per explicar als joves que en aquells moments també estàvem bastant fotuts econòmicament, socialment, i de molts altres aspectes. I en canvi hi havia una gent que es va animar a lluitar contra això i es va agrupar i va formar uns partits perquè entre tots els desastres que s'han citat n'hi ha un que la gent no considera un desastre però que jo personalment, i no, evidentment no tinc comissió, que la majoria de la gent considera que això dels partits polítics ha passat de moda, que és una cosa de vells, que és una cosa que ja no serveix per res, que només hi van pel càrrec, que tots són professionals de la política, i etc. Sense negar tot això, jo crec que la joventut actual tindria que buscar, si no és el sistema de partits polítics, un sistema alternatiu per poder actuar agrupada. No sé com, no tinc la solució. Però crec que les condicions actuals que tenen, tant econòmiques com socials, no són pitjors que les que teníem nosaltres en la nostra joventut. I per tant, si en aquell moment es va poder fer això, amb les històries que heu sentit, jo crec que actualment els hauríem de donar una mica d'esperança i de moral, perquè més aviat, si un llegeix el diari i si un sent a la gent de la nostra edat, deuen tenir la idea de que això del futur s'acabarà, com expliquen alguns geòlegs, que ja toca, perquè això passa, cada X anys ens acaben i ens acabarem i ja està. Com que jo això no ho crec, jo hi confio, encara que ja no hi siguem, o que si siguem millor i si som millor, que la joventut prengui consciència de que les coses es poden canviar i es poden fer. Simplement això. Si aquestes coses serveixen per això, aquestes històries que m'ha explicat, jo ja em donaria per molt, molt, molt satisfet. Sí. Sí, ja, només per acabar, sí, amb el permís de l'Enric, un petit matís, jo crec que no només hem d'explicar als joves el que els hem explicat, sinó també ells ens ho han d'explicar. Per tant, què hem de fer? Hem de debatre amb ells. Per tant, us torno a recordar que el dia 22 farem aquest debat. Potser no hi haurà tants grans, hi haurà més joves, però és d'aquest debat intergeneracional que han de sortir les coses. I aquí l'Ateneu és un bon lloc per fer-ho, ara que tenim també i dic també, joves. És a dir, per tant, em sembla que hem de fer aquest debat i aquest debat el farem. Gràcies un altre cop.